Bé, estem molt contents. Al principi el temps, al matí quan muntaven les parades, fins i tot queien unes gotes i ens feia pensar que seria una edició dolenta pel temps, però després mica en mica s'ha anat obrint i encara hem aprofitat el dia i certament hi ha hagut molta gent. En aquests moments acabem de servir la degustació, no sabem encara quantes n'hem servit exactament, però sí que com cada any s'han exhaurit les degustacions de trumfa a càrrec dels restaurants del municipi i també l'ambient que hi ha en aquests moments estem molt contents perquè hi ha bastanta gent participant en aquesta Fira de la Trumfa. Esperem que en els actes de tarda acabi de funcionar bé les xerrades que hi ha, la demostració de cuina i que per tant haguem pogut celebrar un 10è aniversari com cal consolidant aquesta Fira de la Trumfa.